pas per al paisatge, l'aigua potable. Gran, i el poema és una maledicció, no tinc costum, però gran pi gros de Vilanera, ets tocat per mans sagrades, qui et trabuqui pringarà rosegat fins als pinyons. Esplanades del Ter vell, antigues i consagrades, qui us violi no tindrà repòs ni en el més enllà. Hortet i caragolins, riquesa de veritat, qui us escombri acabarà pidolant per caritat. Mal negoci fer diners, se'ls endú la tramuntana darrere, que ja us truca a la finestra. L'únic refugi i riquesa és a sota aquest turó del convent de Vilanera i ni Déu no el tocarà. La terra és molt delicada i també té una mà molt forta que us trencarà les pilotes i sabreu el mal que feu, quin mal que fa. I no digueu que només us crido malastrugança. Tant de bo que els vostres fills no es criïn en la vostra abundància. Gran i gros de Vilanera, ni vius te m'arrencaran. Ets la marca de la terra i ai de qui et vulgui tocar.